La bona lletra, amb Vicent Ussó. Hola Vicent, benvingut. Hola, gràcies. Continuem amb el curset de narrativa? Continuem. Una classe més. Una classe més. Avui parlarem d'un recurs una miqueta peculiar. És la digressió i pot generar efectes contradictoris. D'una banda, el narrador pot avorrir al lector perquè el pot veure com una entitat pesada, creguda, fins i tot pedant, o, al contrari, pot seduir el lector d'una manera absoluta i fer-lo gaudir d'uns fets que, explicats d'una altra manera, sense aquest intervencionisme que ara veurem, no tindrien apenas substància. Fa poc recorde que ens parlares de les pauses, de dos tipus de pausa. Sí. Descriptives i digressives. Efectivament, doncs estaria lligada a les pauses digressives, el que passa que seria més ample, diguem. Les pauses eren pinzelladetes, la digressió té una entitat més gran. És una part... sí, diguem que el míting és més, és més llarg. Sí, de fet interromp el fil principal, la intervenció del narrador, fa el seu speech, que dirien els anglesos, i per tant ens allunyem dels fets per a donar-li protagonisme al narrador. La característica fonamental, a diferència d'altres interrupcions, com per exemple la descripció, és que no fa créixer l'acció, és a dir, la descripció, encara que no avancen els fets, sí que ens posa en la situació i ens fa entendre millor els fets. La digressió no és així, la digressió és una intervenció del narrador en la que l'únic que notem és que el narrador està present, per dir-ho d'una manera un poc brusca i un poc inexacta, si vols, i suposa, per tant, una interrupció absoluta del temps de la història. Pot ser un comentari, estaríem en la pausa digressiva que comentaves abans, o constituir un discurs ja més ple dins del discurs. En tot cas, quan acaba la digressió, diguem que tornem al punt en què havíem deixat la història i a partir d'allí la reprenem. Com un parèntesi, no? Que el narrador, durant aquest parèntesi, guaita descaradament, sense embuts, i diu, estic així, vull dir això. Efectivament, sí, guaita descaradament del tot. De fet, no poden fer-ho tots els narradors, perquè hi ha narradors que precisament les seues característiques és que s'invisibilitzen, no? Per tant, aquests narradors no podrien fer aquestes intervencions. Ha de ser un narrador visible en major o menor grau i fins i tot invasiu, és a dir, que intervinga quan vol, no? Per tant, només el podem utilitzar quan disposem d'un narrador al llarg de tota l'obra d'aquestes característiques. No podem un narrador invisible de sobte convertir-lo en un narrador que faci digressions, no? Si no té aquestes atribucions, el narrador, el lector detectarà aquesta incongruència i per tant posarem en perill el poder de persuasió. Però a més hem d'utilitzar les digressions en coneixement, és a dir, només quan tinguen un sentit, només quan aporten al conjunt, encara que no a la història en si, quan li aporten al conjunt un valor afegit, no? De tota manera, si vols comencem Tens un exemple, que sí? Tinc un exemple d'un dels clàssics que més i més exageradament utilitza les digressions. Anem a escoltar-lo. Sota el punt de vista de la història, de la raó i de la veritat, el monaquisme està condemnat. Els monestirs, quan abunden en una nació, són traves per a la circulació, obstacles, centres de peresa allà on havia d'haver-hi llocs de treball. Les comunitats monàstiques són, a la gran comunitat social, el mateix que el vesc a la carrasca, el mateix que la berruga al cos humà. La seva prosperitat i apogeu signifiquen l'empobriment del país. El règim monàstic, bo en els principis de la civilització, útil en l'obra de dominació de la brutalitat per mitjà de l'espiritualitat, és dolent per a la virilitat dels pobles. Els claustres han conclòs la seva missió. Útils per a la primera educació de la civilització moderna, han sigut un obstacle per al seu creixement i són perjudicials per al seu desenvolupament. Qui diu això? Doncs encara que no parega que estem en una novel·la, en una narració de ficció, estem escoltant les paraules del senyor Victor Hugo en Els Miserables, en la novel·la Els Miserables. I el que fa l'escriptor francès és aprofitar que els protagonistes van a refugiar-se en un convent per dedicar una desena de pàgines, no sé si repetir-ho, una desena de pàgines, a avaluar la vigència del sistema monacal en les societats modernes, en aquell temps. Trobo que era imprescindible. Absolutament imprescindible, segons el senyor Victor Hugo. Doncs són 10 pàgines d'una digressió que apenas aporta, per no dir no cap, informació directament relacionada amb la història, sinó que es limita a traslladar als lectors l'opinió del narrador, que en aquest cas jo sospite fermament, encara que sempre haig de dir que narrador i autor no són la mateixa persona, jo sospite que en aquestes una miqueta sí que ho són. Una miqueta coincideixen, no? És que 10 pàgines són moltes pàgines, i el pot fer perdre el fil de la història. Completament. De fet, una digressió tan categòrica, tan abundant, tan extensiva, no seria avui en dia massa viable, no? La literatura actual sí que fa digressions, i no de 10 pàgines, però sí que fa digressions, però adopta unes altres
d'altres formes menys categòriques, no? En el fons, de tota manera, la intenció dels autors quan fan una digressió continua sent la mateixa de l'escriptor francès, invitar d'alguna manera a la reflexió, a veure les coses des d'una perspectiva diferent. La digressió pot tindre diferents funcions, podríem fer una xicoteta classificació en funció dels objectius. Per exemple, la instructiva, que és aquella que aporta informació complementària, la digressió ornamental, que és la que busca simplement que es lluïsca el narrador, per dir-ho finet, o que sí, que aporta una imatge, un comentari enginyós, etc. La digressió moral, que el que té per objectiu és avaluar les decisions o els pensaments o les actituds o el context de la narració dels personatges, i també incitar a la reflexió, però sempre d'una manera més conduïda cap a un objectiu. I finalment la digressió metaliterària, que és, al meu parer, la més interessant, la més atractiva, que s'ocupa de reflexionar sobre el mateix fet de narrar. Aquesta és pròpia del segle XX, abans seria difícil trobar-la de manera conscient almenys. Però també és veritat que estableix una distància major entre el lector i els fets. I per tant no podríem utilitzar un narrador com el que postulava Flaubert invisible, no? Perquè també estableix una sensació de joc entre el lector i el narrador que d'algunes vegades resulta atractiva. I jo crec que podem escoltar un fragment d'un dels primers autors moderns que fa servir la digressió en aquest sentit metaliterari. Està més curteta. Està més curteta la digressió, sí, bastant més curteta. Anem a escoltar-la. Una de les normes tradicionals de l'art del novel·lista és no introduir al final del llibre nous personatges si no són secundaris. Espere que això de l'Aleix siga perdonat. Però certa persona, que durant l'última escena ha estat recolzat en el parapet del dic davant del número 16 de Cheyenne Walk, residència de Mr. Dante Gabriel Rossetti, qui per cert no prenia opi sinó cloral i va morir d'això, pot donar a primera vista la impressió que s'ha vulnerat aquesta regla. Jo no volia introduir-lo, però consiga que és la classe d'home que no aguanta que el deixen fora del focus, la classe d'home que no viatja si no pot fer-ho en primera classe, per al qual no existeix més pronom que el de la primera persona, l'home, en suma, que només pensa en primera persona, i atès que jo sóc la classe d'home que es nega a intervenir en la natura, tot i que aquesta siga de la pitjor espècie, ell s'ha colat pel seu compte i risc. Ahí tenim un personatge que apareix en la novel·la, no? Està recolzat. Estem assistint... com ha aparegut. Acabem d'assistir a l'inici de l'últim capítol de la novel·la de John Fowles, La dona del tinent francès, que és molt coneguda perquè va ser adaptada al cinema amb Meryl Streep i Jeremy Irons en els papers protagonistes. John Fowles és un novel·lista anglès molt innovador que va viure entre 1926 i va morir en 2005, i la novel·la, La dona del tinent francès, està a mig camí entre una novel·la romàntica i una novel·la històrica. Explica una història d'amor, com és lògic, entre un cavaller aristòcrata, Charles, i una governanta, Sarah, que diuen que va tindre un afer amb un oficial francès i que aquest la va abandonar. Això, en l'ambient d'època victoriana que retrata Fowles, no està massa ben vist. Però el que fa Fowles és parodiar l'estil de la novel·lística d'aquella època. Per tant, intercala nombroses digressions sobre qüestions científiques, sobre qüestions artístiques, i paràgrafs, sobretot, són els més interessants, les digressions metaliteràries, que reflexionen sobre la tècnica que fan servir els escriptors i en particular sobre les que acaba de fer servir ell i per què fa això i per què fa allò. Per tant, el que fa d'alguna manera és contar-nos la història i al mateix temps explicar-nos com ens conta la història. La novel·la, de fet, la novel·la La dona del tinent francès és tan innovadora que fins i tot arriba a plantejar dos finals alternatius. Jo no sé què dir-te, perquè això dels finals oberts, que a voltes també passa en les pel·lícules i en els llibres, dius... Però més que oberts, el que diu és que tenim dos finals possibles, no? Que és diferent, és més arriscat. I per què no ho decidixes tu, que eres l'escriptor? Ho hauríem de preguntar a John Fowles. A veure si és que no saben com acabar. Bé, això de les digressions també deu tindre el seu perill, si no es fa bé. Sí, especialment si les fem de les dimensions del senyor Hugo, no? Però encara que les fem puntuals, la digressió implica sempre una interrupció absoluta del temps cronològic, és a dir, de l'abans de la història, i un allunyament del tema, és a dir, ens anem a parlar d'una altra cosa. Per tant, aquesta interposició d'un mediador tan evident, d'un narrador en una posició invasiva tan evident, és molt perillosa, especialment si no s'utilitza correctament, és a dir, si l'utilitzem quan no cal o el que diem no interessa al lector. Aleshores el que fem és crear aquesta distància tan gran, allunyar-nos i, per tant, posar en perill el poder de persuasió
persuasió. Però també té un altre cantó, i és que podem utilitzar-la precisament per aquestes característiques o aquests efectes, podem utilitzar-la quan tenim uns fets molt durs, molt cruels, molt impactants, i aleshores el que fem amb la intervenció del narrador és distanciar-nos un poc dels fets i fer-los més digeribles. No? Que descansa una miqueta i a més fer-los més digeribles perquè augmentem la distància del lector respecte dels fets. Amb tot, fins i tot utilitzant-los ben utilitzats, utilitzant-les ben utilitzades, hi ha lectors que són bastant reacis a tolerar la presència d'un narrador que s'interposa entre els fets i ell, encara que només siga a través de pinzellades. Precisament per això cal molta tècnica, molt bona tècnica, i s'ha d'usar amb prudència i sabent sempre què volem. Molt bé, hem de ser prudents. Moltes gràcies, Vicent. De res. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve.